La sortida serà de carro de merda en 3, 2, 1, surt! De moment per on arriba. Carro de merda de moment sembla que està fent honor al seu nom. Home, hem agradat el tema de la merda. Anem a veure si està preparat i et donen l'hoquei els bandolers d'Horta. L'hoquei, doncs els bandolers d'Horta sortiran en 3, tothom, 2, 1, surt! Ai, els bandolers. Ai, que s'han marxat a les muntanyes. És català, això no és català. Us podeu apartar una miqueta. Perdona? El de l'organització. Jo també ho penso. Bueno, El de l'organització! en aquest impàs podríem fer un cafetó a la pastisseria Rovira, al passeig Maragall 413, després de preguntar temple grup, comprar un peix i després de tornar a veure com acaben els bandolers. Quan vingui fem una hora, lenta, sisplau, perquè si la fem ràpida arribem abans temps. Mica en mica. El de l'Alejandra és el... No és broma, l'important és ser ràpid, l'important és passar-s'ho bé. Oh, no s'està passant fatal, veritat. Aigua baixa, que maco. Fantàstic, que mereixo. No, ahí, así lo puedo. Así, sí que baixo. Aquest drac és un drac. Estem pensant. Surt! Va baixant d'un carrito. Pam, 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 pam. Sisplau, sortiu! Eso és la nòmina! El de seguretat! Sisplau, que no ens deixem veure. Gràcies. A veure si baixa.
Ai, com la senyora Paula. Ja està baixant, tothom come on. Oh, és un tòtem. Tenim aquí la copresentadora, com et dius? Ariadna. Ah, l'Ariadna és la que ens ajuda a comptar. Què és una experiència de copresentar, què tal? Los niños ya se... Això és que surto, eh? Oh, aquest se l'han... Aquest... Mira. No, però que... Hola, quina roda més xula que li han posat! Oh! Allà va la piranya! Això. La piranya va una miqueta. Ha perdut en el riu. Que fa un que n'espenta. Ja està baixant. Oh, mica en mica. Un surt! Stuxnet, a veure què tal. Va baixant aquesta línia. Va ràpid, no creueu. Va ràpid, aparteu-se. Un surt! Mira, Roger, que també va ràpid. Dos, un, surt! Sembla que la Baltasar no... La cara petita serà niños porque los padres Baixa, de moment no té pinta que guanyarà el premi de la velocitat. Porta el número 14 i en canvi no ens conegut 14. Esperem com baixa. Va tan ràpid. Ja està baixant. No, que és una de seguretat. Veiem aquesta darrera, mirem-la. Ja està baixant del segon. És l'Andrònia que tanca aquesta cursa. Estat de festa major. És el cercadura d'aquesta Andrònia. Que grave,
ovació a aquesta andròmina.